Molt bé, petit. Se m'agradava. Com aneu de vida? Jo estic a 3 de vida. Vale, pillem una... Mira, sí, aquí hi ha un... Sí, allà hi ha una cosa. Aquí hi ha un tentacle. Bad Dragon, diu. Cada tentacle. Per què tens els ulls tancats, tio? Perquè vull fumar. Però és com que el joc t'ho detecta. Pau, com Ja. tancat? Ara uau. Tio, lo de la Q què era? Cuda... De cuc. Hòstia, Cristian. Pau, te veo muy negro. No decidí nacer así. Quin és el teu botó d'interacció? Uf, bona pregunta, me n'he oblidat. Bueno, entra, Un corno d'unicornio que ens faltava per la diversió d'avui. Hi ha una cosa gorda aquí, Una cosa gorda, me molan las gordas. Un al año no hace daño. ¿Una? Estás despejado. Vine, Joan, corre. No, però no poden passar perquè tenen a l'insta matador aquell, el tenen davant. Bueno, problema seu, corre, vine. No sé si anar allà i fotre-li un granadazo al paio, saps? I que puguin sortir. Jo t'acompanyo, va. Què pot sortir malament, Joan? Que se'm peti la granada a la cara.